Hola, bon dia. Soc l'Ester Brullet, del Departament Fiscal de Benfix PIC, a l'oficina a Barcelona. Avui us voldríem comentar les últimes mesures publicades en el BOE d'avui, 22 d'abril, que va aprovar ahir dimarts el Consell de Ministres. En temes fiscals, aquestes mesures principalment es basen en els pagaments fraccionats de l'impost de societats i dels professionals que tributen per mòduls, per tal d'adaptar-los a l'actual realitat econòmica. En relació al pagament fraccionat de l'impost de societats, el decret aprovat permet canviar la modalitat de pagament calculant-lo en funció de l'exercici actual. En les empreses que poden presentar aquest model fins al 20 de maig, ja es pot aplicar aquest canvi de modalitat en el primer pagament. Si ja s'ha presentat el primer pagament, aquest canvi de modalitat es podrà aplicar en el segon pagament a compte, que es presentarà el mes d'octubre. Per altra banda, els professionals acollits al règim de mòduls tenen dues opcions per pal·liar els efectes de la crisi. Primera, poden renunciar temporalment a aquest sistema de càlcul per l'exercici del 2020, tornant-lo a aplicar l'any 2021, sense haver de complir el requisit de manteniment de 3 anys que estableix la llei. Per altra banda, també poden reduir l'import a ingressar no tenint en compte els dies de l'estat d'alarma. El Govern també ha aprovat l'ampliació de determinats terminis, del 30 d'abril o el 20 de maig fins al 30 de maig. Per exemple, el termini de pagaments de deutes o aplaçaments queda posposat al 30 de maig. Per últim, en aquest decret també s'aprova en liquidacions que s'hagin de presentar entre el 20 d'abril o el 30 de maig i es presentin en el termini establert, es puguin pagar posteriorment amb un crèdit avalat per l'Estat, sense generar recàrrec de premi. Com saben, estem a la seva disposició. Poden contactar amb nosaltres en el mail que trobaran al peu d'aquest vídeo. I com sempre, els anirem informant de les noves mesures que puguin anar aprovant el Govern en posteriors Consells de Ministres. Moltes gràcies.